Instrucciones. Instrucciones. Però de les instruccions d'un llum de bicicleta. Sí, nois. Que no molta gent sap com funciona. No se descubre con imágenes, se descubre con curvas de luz. Con curvas de luz, sí, senyora. Efectivament. Avui una secció atípica perquè en David Noguer ens fa arribar via Twitter una captura de la pàgina eBay on es ven aquesta làmpara de bicicleta. Què era la reforma robolada? Bueno, d'això en parlarem un altre dia. Vostè tranquil. Evidentment, fa molts problemes. No, si estava molt tranquil aquest noi, ho has vist o no? Sí, sí. No, no. Sang freda, eh? Què de la reforma? Aquest tio s'hauria de parlar. Fusta de líder, eh? Al Parlament, eh? Home. Un tio així, parlant per telèfon, eh? Bé, fa molts programes que parlem de làmpares, ja ho sabeu, això. És el producte estrella de les instruccions, eh? En aquest cas és un llum de bicicleta. Compta amb la descripció de l'article perquè crec que mai he vist tantes preposicions seguides. Compta perquè potser oloro rècord, eh? Ojo, perquè diu làmpara 1200... de la luz de la cabeza de la bici de LED. Hi ha 40 complements circumstancials aquí, eh? Luz de gas. No, no, luz de LED. Hosti, això t'ho posen a la selectivitat i tornes a... Sí, sí. No, no, tornes boig. Vull dir, l'arbre aquell dona la volta a l'aula, eh? Per a una ampliació. És una bogeria, però tot i ser una pàgina d'eBay... Sabeu que podeu entrar allà a comprar el que vulgueu, sí, i a vegades, sí, sí, com en aquest cas, va amb algunes instruccions incloses perquè tu, abans d'adquirir l'article, sàpigues si seràs capaç, si la teva ment donarà de si per fer servir una puta llum de bicicleta. Aquesta, està molt bé. Ja el veré, ja el veré. Compres coses que no saps com funcionen. Clar, després t'arriba i, escolta, com que és per eBay, igual t'arriba dintre un paper de plata. Clar. Depèn del que compris, sí que arriba un paper de plata, sempre embolicat, eh? Bé, nois, hi ha... Només hi ha dos instruccions, eh? Sí. Atenció. A. Charge en un lugar seguro cuando usted era. Ah, sí, es va morir no fa gaire. Ja estem jugant amb l'espai-temps. No, i la vida, la mort, fringe, cap aquí, cap allà, que lo tengo que cargar en l'altre lado, en l'universo. Filosofia, també. Mare de Déu. Noi, i aquesta és la instrucció A. I la instrucció número B, sí, és la següent. Todo negro lo veo. No, diu. Do desmontar la bateria no afectar a funcionamiento de producto y a peligro satety. I unes galetes. No estic segur de com d'important és això. Per sort, a sota, en lletres vermelles i cos 94, ai, impact. Sort. Diu. Importància. Observó, por favor, que el artículo sin paquete original de la caja... Asegúrese de, por favor, antes de pujar. Los tags, mucho para su apoyo y comprensión. Bien, ho torni a repetir. No puc, no. Perquè quasi gairebé em deixo el cervell aquí llegint això. Però hi ha humanitat, era aquesta última frase, hi ha suport, sí, senyor, hi ha comprensió, sí, senyor, que és una cosa que necessites quan et trobes davant d'unes instruccions, sí, d'aquest tipus. Sempre és important. Després hi ha el tema enviament, que sempre és motiu de disputa, i bé, que me l'has mandat mal, que no me llega, tu padre, bueno, és un merder, no? Sí. Diu... Te voy a poner un cero de valoración. Te voy a poner menos una estrella, que no pots posar cero estrelles, s'ha de posar una mínim. Bueno, ah, sí? Molt Dickens, tot plegat. Per sort, hi ha algunes instruccions. Us ho dic. Hi ha la instrucció número 1, la 2, i passem a la 8. No se sap per què, eh? Perfecte. A la primera diu... Envío de Worldwide, excepto el país excluing. No sabem quin país és aquest. És de nou a Cunyo. Estan posant molt difícil ja l'adquisició d'aquest llum, eh? Per sort, després, en el punt número 2, et diu... Todo el artículo... Será enviado a su dirección dentro papal. El día laboral se despeja 3 después de que su pago. Aquí dentro hay una anexa que digo, tomarán alrededor durante 25-28 días laborables para llegar a otros países. Sin embargo, un poco de paquete puede ser retrasado. Atenció amb aquesta descripció, que potser s'ajusta a alguna persona que coneixem, eh? Compte. Poco de paquete, eh? Poco de paquete puede ser retrasado. Bé, igual que yo. Saltem al 8, que diu... Please, denos la oportunidad de ayudarle hacia afuera. Nosotros deben hacer que usted sienta para satisfacer todos 100% nuestra transacción. Nuestra meta es la satisfacción de cliente. Bé, bonic. Important. Això. I, nois, us deixo amb la part final. Sí. Això sí que us acabarà de tranquil·litzar molt quan voleu comprar en aquesta gent. Diu, nuestro compromiso...
100% artículo nuevo. Y eso diu, nota, artículo de segunda mano. Sobretot, compreu làmperes de bicicleta. Doncs sí, podeu llegir aquestes instruccions al mur del Facebook de la segona hora, facebook.com/la segona hora. Gràcies, Jair. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.